Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Hola, Clara. Ara que et veig així. Com? Així, recolzada. Mira, descanso. Ja ho veig. M'has fet pensar en el verb recolzar. Tothom el fa servir malament. Tothom no? Tu l'acabes de fer servir perfectament. És que aquest me'l sé. I com que m'agrada ser solidari, intento donar suport a les iniciatives que valen la pena. Però això no és recolzar. I tant que no. Però tothom demana recolzament per fer una cosa o altra. Doncs tens tota la raó, tu. El verb recolzar sempre descriu una acció amb dos elements. Un que aguanta i un altre que descansa. I qui recolza és qui descansa, no? O sigui, tu. Exacte. Puc recolzar una escala en una paret, o jo mateixa em puc recolzar en un moble. O en mi mateix, si vols. Clara, recolza't amb mi. Recolza't. Posa-t'hi bé. Ets molt llest, tu, Però sí, podria dir que em recolzo en els amics quan els necessito. I ells el que fan no és recolzar-te, sinó donar-te suport. O dit d'una altra manera, el que fan és aguantar-te. Doncs mira, saps com et recolzaré jo a tu? T'agafaré, t'acostaré a una paret, t'hi deixaré ben recolzat i et diré: au, maco, descansa una mica. Ei, Clara, no t'ho prenguis així, que jo et dono tot el suport del món. El verb recolzar no vol dir donar suport, sinó fer que una cosa descansi en una altra.